Canal 4 Radio. Somos tu voz. I seguim entre tu i jo, Canal 4 Ràdio. Jo no som en Jaime Mora, òbviament, som en Joan Marquès, som el productor del programa, i avui m'ha tocat fer darrera hora i tenc convidat de luxe per fer el meu debut aquí als micros de Canal 4 Ràdio com a presentador del Manco. Pau Montserrat, bon dia. Hola, bon dia, com estàs? Un plaer poder intercanviar idees i inquietuds amb tu. Bueno, ho fas normalment fora del micro, sí, i ara per primera vegada serà davant del micro. Davant del micro, sí. I l'acompanya, com no, en Lluís García Langa. Bon dia. Molt bé. Com va tot? Molt bé, xerrant com sempre d'economia, i jo xerrava amb en Pau i dic, avui hem de xerrar un poc de la clàusula sol. Perquè, a més, jo cercava un poc d'informació del tema i dic, men que podem xerrar avui sobre economia, i he vist que el Suprem, el Tribunal Suprem, va dir que les clàusules sol que se negocien individualment són legals. Exactament, Pau, què vol dir això, de que podria haver una clàusula sol que sigui legal, després de tant de renou que ha hagut amb aquest tema? Sí, bé, de fet, és que les clàusules sol són legals. Les clàusules sol no són il·legals. El que és il·legal és la clàusula sol que s'ha comercialitzat de forma poc transparent, les clàusules sol abusives. A la pràctica, quan demandaven els bancs abans del 2013, que en el 2013 hi va haver una llei que ens obliga a afirmar i escriure que coneixen l'existència d'aquest tipus de clàusules i per tant és més difícil la demanda, però abans del 2013 podríem dir que 90 i pico % de les demandes de consumidors, no d'empreses ni d'autònoms, de consumidors contra els bancs se guanyen. Per tant, abans del 2013 la majoria de clàusules la justícia considera que se van comercialitzar de forma abusiva. Però el que ens ha dit el Suprem, que és en l'excusa que utilitzaran els bancs per no fer ni punyetero cas a les demandes dels seus consumidors per un real decret que hi ha hagut, és a dir, aquest aparent acord que se pot arribar en el banc, s'aferraran en aquesta sentència del Suprem, que no diu altra cosa que si nosaltres en el procés de negociació es vam oferir una clàusula sol del 3 i nosaltres vam reduir aquesta clàusula sol, per exemple, com és el cas, en el 2%, hi ha hagut una negociació i per tant el client no pot dir que no coneixia l'existència i la importància d'una clàusula sol perquè la va negociar. En aquests casos és quan se considera que la clàusula sol és totalment legal, perquè hi ha hagut la transparència necessària, perquè hi ha hagut una negociació entre el client i el banc. No ha canviat res el Suprem. Realment, el Suprem, des de maig del 2013, que és tota la doctrina que tenia, el que diu és que quan no hi ha negociació individual, quan la clàusula sol està inclosa en una escritura i en una part de l'escritura que la fa difícil d'identificar, quan en el client no se li han posat escenaris de tipus d'interès per veure com afectaria a les quotes una clàusula sol. Quan passa totes aquestes coses, és a dir, quan el client realment no sabia que existia una clàusula sol, o bé no sabia la importància que tenia aquesta clàusula sol a les quotes que acabaria pagant, és en aquest cas que se consideren abusives i, per tant, entre comilles, il·legals. És a dir, si una persona negocia individualment, s'ha d'entendre i s'ha de donar per fet que era conscient de que aquesta clàusula sol era com era, les conseqüències que supondria en el client. Efectivament, fins i tot en el moment en què el client, per exemple, ha intercanviat e-mails, correus electrònics sense banc, en el banc li deia tens aquestes condicions, i el client li deia però és que jo aquesta clàusula del 3% no me sembla correcta perquè jo vull una hipoteca sense aquesta clàusula, i el banc li contesta això és el que hi ha. Aquesta negociació, fins i tot no ha estat una negociació exitosa, però hi ha hagut una negociació, el client ha explicitat el seu coneixement de la clàusula sol, en aquest cas seria difícil que se pogués demandar i guanyar. Clar. Les que se guanyen és perquè el client, que són la majoria, les demandes són la gran majoria. N'hi ha bastantes, també quan cercava veia que en molts de casos, pràcticament tot Espanya, hi ha fins i tot un cas que ells demanaven simplement que deixessin, que anul·lessin el contracte i la pròpia jutgessa li ha dit no, és que a més has de cobrar tot de forma retroactiva, tot el que has estat de més, és a dir, n'hi havien demanat
Aquesta és una altra cosa. Pensem que el Suprem, a maig de 2013, per una part va ser molt valent, molt valent, o molt, des del meu punt de vista, jurídicament correcte, donant-se raó en el client, en el consumidor, en el sentit de que les clàusules sol abusives pues, se tenia que considerar que per no posar d'aquesta clàusula i tornar des de maig del 2013, això m'ho va dir el Suprem. En aquest moment, aquest segon moviment que va fer, que era un poc bastant influenciat per la banca, és a dir, ui, sí, vale, però no te passis i no facis tornades des del principi de la hipoteca. Això el Tribunal de Justícia de la Unió Europea és qui li ha corregit i li ha dit no, les clàusules abusives són abusives i s'han de considerar per no posades i per tant el banc ha de tornar quantitats amb interessos legals també, és a dir, no només els interessos que has pagat de més, sinó els interessos legals des del principi de la hipoteca. Això significa que són quantitats que en molts de casos són de 20.000 euros el que el client acaba recuperant. Per tant, són imports importants. Per traduir això, diríem que recupera el que ha pagat de més i, a part, com diu de qualque manera, com un daños y perjuicios. Els interessos legals, és a dir, els interessos legals són els interessos que se paguen pues, si nosaltres guanyam una demanda perquè ens devien 10.000 euros i fa 10 anys que no ens els tornen, no només ens tornen els 10.000 euros, ens tornen els 10.000 euros més els interessos, que en moltes de demandes, no de clàusula sol, però sí d'altres demandes, els interessos legals poden ser superiors a el que tu estàs demanant, és a dir, tu estàs demanant 10.000 i te'n tornen 20.000. Aquest tema, ara dimecres tenim unes jornades pues, que organitza la Direcció General de Consum a Can Campaner a partir de les 8. El que, diguéssim, s'està explicant en el consumidor afectat és que ha de reclamar i que s'havia de... I això és una posició des de Futur Legal, des del despatx on jo faig feina, s'havia d'anar directament en el banc, és una via que no recomanem. No recomanem, no que no vagin en el banc directament, si a determinats bancs pues, tenen una política un poc més de tornar a algun client, però sempre assessorat per un abogat. Per què? Perquè si anem a negociar directament amb el banc, tenim el banc que ens va col·locar una clàusula sol sense transparència, tenim totes les possibilitats de tornar a sortir del banc amb un altre acord desfavorable respecte als nostres interessos. Per tant... Això que deia en Pau de la il·legalitat, realment producte financer il·legal, les preferents, per exemple, no és que la preferent sigui il·legal, no és que la preferent inclús sigui un producte dolent, o els swaps de tipus d'interès, o les hipoteques multidivises, o les convertibles, totes aquestes que el client minorista sí que està guanyant, no l'està guanyant perquè sigui un mal producte. Realment, a la pràctica ha estat un mal producte, però és perquè és que ofereix el desbanc, no? Perquè al final tot això se feia en oficines bancàries, volia col·locar aquest producte per a uns interessos propis del banc i en contra del client. Si tu ets un expert, jo, per exemple, si me col·loquen una clàusula de sol, jo no podré reclamar, o en Pau no podrà reclamar, o si me venen unes preferents, o si me venen una hipoteca multidivisa. És això el que jo crec que la gent ha d'entendre. Inclús hi ha productes, com t'he dit, les preferents, hi ha molts d'inversors, molts d'especuladors que han guanyat 2 veces en preferents. Clar, si tu col·loques preferents d'una caixa que està en fallida, pràcticament en fallida, a persones jubilades que només tenien dipòsits, pues la justícia li donarà la raó al client.